Bé, acabem ara amb les propietats dels polinomis d'Alexandre. No us donaré molts detalls sobre aquestes propietats que veurem aquí, però sí que és important conèixer-les. Aquí, la primera que teniu és això que anomenem relacions de recurrència. Les relacions de recurrència són relacions entre polinomis d'ordres consecutius o amb les seves derivades. Us poso aquí dos exemples molt característics. Mireu, primer és aquesta d'aquí dalt, en què ens relaciona la derivada del polinomi n més 1 amb el polinomi, amb la derivada del polinomi d'ordre n i el propi polinomi P sub n. Fixeu-vos que aquí, en el fons, tenim una relació entre n i n més 1. O sigui que hi ha la n, la n, a la derivada de l'n i tal. Però bé, aquesta relació doncs, serveix doncs, per trobar relacions. A vegades, quan volem trobar relacions entre les derivades dels polinomis de Legendre, doncs aquesta va molt bé. Però sobretot aquesta d'aquí, fixeu-vos, aquesta és una relació entre el P sub n més 1, P sub n i P sub n menys 1. Això vol dir que si jo conec a l'n menys 1 i conec a l'n, a partir d'aquí puc generar perfectament a l'n menys 1. I què us penseu? Que quan estem fent un programa o quan estem mirant una cosa com el Wolfram Alpha, té la relació de tots els polinomis de Legendre? No. Amb el que es treballa és amb una relació d'aquest estil. Perquè fixeu-vos, coneixent el d'ordre 0, coneixent el d'ordre 1, immediatament puc conèixer el d'ordre 2. Un cop conec el d'ordre 2, conec el d'ordre 1 i el d'ordre 2, immediatament tinc el d'ordre 3 i així successivament. I ho generem d'aquesta manera. I no em negareu que no és molt més fàcil que anar utilitzant sempre aquella expressió i tenir-la que emmagatzemar, en tot cas, per quan valen els polinomis. D'acord? Doncs simplement perquè veieu com en aquest cas tenim unes relacions molt senzilles entre aquests polinomis de Lisandre. Bé, una altra cosa que és molt important és això que anomenem la funció generatriu dels polinomis de Lisandre. Bé, la funció generatriu és una funció que, en principi, g de xh, és una funció que té dues variables, i de tal manera que el desenvolupament de Laurent, o aquí, de fet, podien dir Laurent o podien dir el desenvolupament de Taylor respecte a la variable h, tingui com a coeficients els propis polinomis de Legendre. És a dir, jo el que proposo, i això veureu que és general, perquè ho veurem també això existeix també per altres polinomis ortogonals, i ho veurem nosaltres també per les funcions de Bessel, el que existeix és una funció que encara no sabem quina és, però la pregunta que ens estem fent ara és quina és aquesta funció, de tal manera que el seu desenvolupament en sèrie de Taylor, per la variable h al voltant del 0, són precisament els polinomis de Legendre. I això us pot semblar una cosa molt estranya. Us pot semblar una cosa molt estranya, perquè aquí té que veure una cosa amb l'altra. Doncs bé, veureu més endavant, i a més amb el cas particular dels polinomis de Legendre, quina és la gràcia justament que té aquesta funció generatriu. Aleshores, no entraré en detalls d'aquesta demostració. Aquells que estigueu interessats, us la podeu mirar, la teniu aquí, i en el fons és una cosa una mica, diguem-ne, elaborada, perquè s'han de tenir, no és que s'han de tenir en compte moltes hipòtesis, però s'ha d'agafar la relació de recurrència, aquesta que tinc aquí. Quina és? És aquesta, la segona que tinc aquí. Multiplicar i sumar. Llavors, aquí, donar-se en compte de que algunes d'aquestes sèries coincideixen justament amb la pròpia definició de la funció generatriu. Altres estan tenen a veure amb les derivades. Fixeu-vos aquí com van apareixent aquestes diferents coses. Doncs bé, juntant tot això d'aquí, el que arribo és a una expressió per la relació entre g i la seva pròpia derivada. Això és una equació diferencial. Llavors, és una equació diferencial que té una solució trivial, perquè aquest terme d'aquí és justament la derivada d'aquest, i aleshores això em porta a que la funció g sigui justament aquesta aquí, bueno, que no és tan complicada com podíem esperar. El que hem de fer ara és trobar la constant d'integració, aquesta g sub 0, fixant-nos quin és el valor que ha de prendre la funció g quan x és igual a 1, i aleshores obtenim que això és g sub 0, 1 menys h, en el fons, i aquí es pot deduir que la g sub 0 és igual a 1. Amb la qual cosa tenim que la g d'xh és justament aquesta funció d'aquí. I que, a més, és una funció que convergeix per tots els valors d'x i fins i tot el valor més menys 1. Val? Per tant, això és el que anomenem funció generatriu.
funció generatriu dels polinomis de Legendre. Bé, aquest nom doncs ve perquè justament aquesta funció g de x h, és a dir, aquesta u partit per arrel de u més h quadrat menys 2xh, això d'aquí és igual a la suma d'h elevat a n per p sub n de x. Doncs fixeu-vos que d'aquesta manera es diu funció generatriu perquè amb aquesta simple funció, que és una funció elemental, és una funció simple, aquesta funció elemental em genera tots els polinomis de Legendre. És a dir, només amb el coneixement d'aquesta funció jo tinc generats tots els polinomis. Des d'un punt de vista físic, aquesta funció també té el seu punt, perquè aquesta funció, deixa'm que vagi una mica més endavant i trobi un lloc per escriure, si ho tinc, pum, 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 vale. Aquí, per exemple, aquesta funció, u partit per arrel de u més h al quadrat menys 2xh, era així, o és x quadrat? Em sembla que és x quadrat, però avui... No, u més h, exacte, u més h al quadrat menys 2xh, ho havia escrit bé. A vegades la intuïció falla una mica. Doncs bé, aquesta funció, i això podeu lligar-ho amb algunes de les coses que podeu veure a la signatura de l'electromagnetisme. Perquè aquesta expressió d'aquí té a veure, en el fons, i ja veureu un dels exemples que teniu en el full de problemes, té a veure, per exemple, quan jo estudio quin és el camp electrostàtic creat per un dipol. Per què? Doncs perquè quan miro quin és el camp electrostàtic creat per un dipol, aquí tinc una càrrega positiva, tinc aquí una càrrega negativa, i vull calcular quin és el potencial electrostàtic, doncs en el fons aquestes dues contribucions tenen a veure, fixeu-vos que això d'aquí tinc triangles, que no són triangles rectangles, però tenen a veure amb allò que anomenen el teorema del cosinus, i en el fons el teorema del cosinus té a veure amb aquesta expressió que tinc aquí, com veureu en el seu cas. Però simplement és una miqueta per avançar-vos i que veieu que, en el fons, aquesta funció generatriu té molta aplicació en problemes físics relacionats amb potencials electrostàtics. D'acord? Val? Doncs, de moment, ho deixem aquí i anem continuant, sobretot veient ara veure quina és l'aplicabilitat dels polinomis de Legendre dins de la teoria general d'Sturm. D'acord? Doncs aquí ho deixem.